La faula va, la faula ve, i d'en Pere Prat sobre Pere jo us n'explicaré. Mireu, en Pere és un gran il·lustrador. I de fet vaig tenir la sort de conèixer-lo, sí, Elis, i vosaltres potser no. Doncs el vaig conèixer a la Biblioteca Pilarín Vallès de Vic, on celebràvem el Dia Internacional de la Narració Oral, i ell va venir de públic. De fet, quan el vaig veure mirar d'aquesta manera i escoltar d'aquella manera, vaig pensar que m'havia robat el cor. I després vaig saber que era un gran il·lustrador. I després encara vaig saber que era un amant del Capità Haddock. I més enllà vaig saber que li encantava la música i que li hagués agradat moltíssim ser a Casablanca i escoltar el piano d'en Sam mentre tocava una altra vegada la gran cançó. Dir-vos que en Pere li agradaria ser com un flautista de Hamelin, treure la seva flauta, començar a fer sonar i que tots els personatges que ell ha il·lustrat sortissin de les prestatgeries o bé dels diaris, perquè també en va treballar a molts, i l'acompanyessin un dia a ell, tot el dia. Però després guarda la flauta i pensa que és millor que els seus personatges, les seves il·lustracions, segueixin a dins dels llibres, segueixin a dins de les prestatgeries, segueixin fent somriure i picant l'ullet a tots aquells que un dia l'han tingut a les mans. Potser perquè han obert un llibre de la Galera o de l'Abadia de Montserrat, o potser perquè han escoltat alguna de les seves històries on ell, amb les seves línies senzilles, ha dibuixat el personatge que l'ha protagonitzat. Pere, moltes gràcies per fer tan bonic aquell dia i per mantenir-te dins el meu record. I catacric i catacrac, d'en Pere Prats sobre Pere, jo una mica us he explicat i el cor a mi em té robat.